Preservar i gestionar l'entorn natural, millorar les condicions dels cossos d'emergència que treballen sobre el terreny i fer accions per minimitzar els riscos de patir un gran incendi. Aquests són els objectius de la Fundació Patrimoni Natural de Matadepera, que va néixer oficialment a principis de 2019. Un matrimoni que va visitar el parc de bombers va fer la primera donació i va donar la idea de crear una fundació amb patrons privats i públics, com l'Ajuntament de Matadepera, bombers, ADF i grup d'intervenció de l'ADF. I convidar la població, tant de Matadepera, de Terrassa, Sabadell, Sant Llorenç, dels voltants, que facin donatius que serveixen directament per això, per preservar el territori. De moment, l'entitat ja ha comprat aquest camió de bombers valorat en 223.000 euros. S'ha fet una jornada de neteja i s'han recollit 1.500 quilos de deixalles. S'han repartit 5.000 llanternes pels cossos d'emergència i s'han instal·lat 8 càmeres de videovigilància a Matadepera i Vacarisses, que en cas d'incendis servirien per millorar-ne la gestió. Quan es detecta un incendi, que arriben els avisos del 112, doncs que els diferents controls de bombers i agents rurals i ADFs es puguin connectar, veure quina és l'evolució d'aquest incendi i en funció d'això doncs, dimensionar millor els recursos que destinen i optimitzar la gestió de l'emergència. En 15 dies les càmeres arribaran a Talamanca i La Mola i més endavant a Mura i altres poblacions. En total 10 punts de videovigilància i a cadascun 3 o 4 aparells. S'estableixen convenis amb els ajuntaments perquè cedeixin el corrent elèctric i la connexió a internet. La Fundació proporciona els aparells i s'instal·len gràcies als voluntaris de les ADF. Aquest any es destinen 20.000 euros i la xarxa s'anirà ampliant. Tota la informació de l'entitat i la manera de col·laborar-hi es pot trobar al web lafundació.cat.